Bon dia, Nayara. Bon dia, Maria. De què parlarem avui? Avui parlarem d'un tema molt curiós, les contraccions i l'apòstrof. I com es formen les contraccions? Les contraccions es formen amb A més el, al, A més els, als, D més el, del, D més els, dels, per més el, pel, per més els, pels. Hi ha alguna cosa més? Doncs sí, que és una partícula molt antiga. Ca més el, cal, ca més els, cals, ca més en, can. I quan s'apostrofen les paraules? Les paraules s'apostrofen quan comencen per vocal o H, com per exemple l'univers. Hi ha alguna cosa més? Doncs sí, l'article la no s'apostrofa davant de les paraules que comencen per I, H, I, U, H, U, àtones, com per exemple la infermera. I bé, nens i nenes de 5è any, ja sabeu el que heu d'estudiar. Moltes gràcies de part de Telenotícies l'Olivera.